El Clove té 9 anys i va ser robat d'una protectora de Girona. Busquem el perfil de l'adoptant del Clove. Té que ser una persona o que tingui coneixements d'ensinistrament a nivell professional, possiblement, o una persona que realment tingui ganes de treballar-lo durant un temps per poder-lo adoptar definitivament. És un gos carinyós, superobedient, ha estat 6 mesos amb un ensinistrador professional i ara mateix és un gos que l'únic que necessita és una casa on hi hagi una rutina, on hi hagi una tranquil·litat i que pugui estar el que li queda de vida doncs, el millor possible i cuidat.